18a temporada de música i dansa d'Andorra la Vella Morabanc. Els nens cantors de Viena, per primera vegada a Andorra. L'històrica i emblemàtica formació vienesa ens proposa un viatge pel més representatiu del seu repertori, sota la direcció de Manolo Cañín. Diumenge 15 d'abril a les 6 de la tarda, al Centre de Congressos d'Andorra la Vella. Entrades a la venda als punts de venda habituals i a internet.